Estem veient una imatge d'una part de Catalunya a 151 quilòmetres d'alçada. Podem veure amb claretat, per sobre de la ciutat de Barcelona, la serralada de Marina i una taca blanca envoltada de vegetació que correspon a les canteres del terme municipal de Sant Fost. La instantània que veiem és de l'any 2020 i es pot apreciar amb detall el contorn de l'explotació de pedra que es ve fent des de 1976. Agafarem les mesures aproximades d'aquestes dues canteres. L'àrea obtinguda és de 489.000 metres quadrats aproximadament. Podem comprovar que l'evolució de la cantera gran ha arribat a quasi coincidir amb el límit de la cantera petita. En aquesta imatge de 2020, només 9 metres separen els límits de totes dues àrees. Repassant el mapa topogràfic de la zona, encara podem veure marcada l'ermita de Sant Martí de Pedrencs o de Sant Martinet, situada dins de la finca de Can Rovira. Segons els arxius històrics, aquesta petita ermita romànica, de 8 metres de llarg per 3 d'ample, va desaparèixer esfondrada per l'efecte de les excavadores de la Pedrera al 1995. En aquest mateix indret també es troba el Pou de Glaç de Can Donadeu, recentment declarat bé cultural d'interès local. En l'actualitat es continuen fent extraccions i escurçant l'àrea de bosc de la zona. Desconeixem quins són, si és que estan marcats, els límits d'aquesta explotació minera. Comprovem ara amb les ortofotos del visor cartogràfic de Catalunya l'evolució al llarg dels anys de la zona de Can Donadeu, des de 1955 fins a 2020. Per tenir un referent proper, si traslladem l'àrea de les dues pedreres sobre el nucli urbà de Sant Fost, aquesta ocuparia la major part del barri residencial del poble.